Què tal? Molt bon dijous. Com estan? Setmana que continua sense masses novetats a nivell meteorològic. El cel serè, el sol ha de dominar els pròxims dies. Comencem amb aquesta imatge que ens capta amb el Cervadosa des de Montagut. Núvols, en tot cas, poc importants i contrastos tèrmics entre el dia i la nit, combinat també amb boires, boirines, bancs d'estrats baixos matinals, que després veurem una imatge a l'explicar l'abans de pronòstic. Anem a entrar en matèria per veure què ha de passar a aquest llarg pont del Pilar, començant per demà, mapa de símbols de cara a les pròximes hores, calcat el temps d'avui, sol en conjunt, l'astre rei dominarà el panorama meteorològic a tots els municipis garrotxins, amb el permís de les boirines, boires matinals, es poden presentar ajagudes a la Pinya, a la Canya, a la Vall d'en Bas, al Pla de les Preses, a la Plana d'Olot, al curs del riu Fluvial, a la Vall de Mieres, a la Vall de Llémena i a la Vall d'Hostoles, boires que es dissipen ràpidament i donen pas a un dia totalment assolellat. Algun núvol escadusser decoratiu, potser, a la Vall d'Albac, a zones altes de la Vall de Bianya, a les collades occidentals tocant amb el Ripollès, a Beget o en punts de l'Alta Garrotxa. Núvols, en tot cas, molt poc importants. Temperatures contrastades entre el dia i la nit. La nit es presenta fresca o freda, mínimes de 8, 9, 10, 11 graus, 11 graus a Santa Pau, és on farà menys fred, potser també juntament amb Batet de la Serra. Inversió tèrmica, farà més fred a les valls i fondalades que no pas a mitja i alta muntanya de la Serra Transversal o de l'Alta Garrotxa, i temperatures màximes de 24-28 graus. A Besalú, a la Vall del Fluvià, a Maià de Montcal, a Llémena, és on es poden enregistrar aquestes temperatures més altes. La resta de comarques de Girona, boires matinals a la comarca d'Osona, les valls i fondalades del Pirineu i també al corredor prelitoral gironí, a la Selva, al Gironès, a la Plana Empordanesa, boires, estrats baixos, boirines matinals s'aniran aixecant amb el pas de les hores, algun núvol baix al nord del Cap de Creus, al Cap de Cervera i també a la zona del Rosselló, núvols baixos que poden ser persistents en alguns moments de la jornada. Temperatures contrastades entre el dia i la nit, sobretot a l'interior, amb màximes de 23 a 28 graus en general. I veiem com es presenta la resta de dies d'aquest pont fins diumenge. Menja, com poden comprovar, sense possibilitat de pluges, sense possibilitat de temperatures que canvin d'una manera molt considerable. Seguirem parlant de clarianes, força sol divendres, alguna nuvolada tarda a la Vall de Bianya i a l'Alta Garrotxa. Dissabte, diumenge es pot mig ennuvolar, sobretot a les tardes, pot quedar una miqueta més carregat, amb poques oscil·lacions a les temperatures i també molt poca possibilitat de precipitacions. Sortim a l'exterior i finalitzem amb tres imatges. Així es llevava el dia aquí a la Garrotxa des de la capital. Cel totalment serè, totalment blau, amb aquesta boirina, boira, estrat baix, al fons que cobria la Vall d'en Bas, la Pinya, la Canya, el Mallol, el Pla de les Preses. Es pot repetir aquesta imatge de cara a les pròximes hores, de cara als pròxims matins. Ahir, últim dia de nuvolositat que va quedar retinguda, ancorada a la Serra Transversal, i fantàstica imatge que ens capta amb el Cervadosa des de Santa Magdalena, o així també alguns núvols creixien poc importants des de la Canya, mirant cap a la Vall de Bianya. Aquesta imatge es podrà repetir els pròxims dies. En tot cas, demà a la tarda o divendres a la tarda, núvols purament decoratius, purament anecdòtics, que no portaran més conseqüències si de cas al cap de setmana pot incrementar-se una mica més la nuvolositat. Ens acomiem aquí. Tornem demà. Que vagi molt bé. Adéu-siau.